sorolls que sentim són senyals extraterrestres. Senyals de ràdio que arriben de l'espai dels bilions d'estrelles que ens envolten fins aquí, al radiotelescopi d'Arecibo, a Puerto Rico. En aquest cas, el soroll té una regularitat extrema. Escolti. L'any 1967, Jocelyn Bell, una astrònoma irlandesa de 24 anys de la Universitat de Cambridge, va quedar astorada en observar aquest mateix senyal en el radiotelescopi, perquè era molt regular i perquè podia ser interpretat com si l'hagués creat una intel·ligència extraterrestre. Aquesta emissió de ràdio es va batejar amb la sigla LGM, Little Green Men, petits homenets verds. Però no eren homenets verds els que enviaven aquells senyals. El que la Jocelyn Bell va descobrir és que aquell senyal de ràdio tan estrany era produït per un fenomen desconegut, però explicat per causes naturals. Es tractava d'una estrella en rotació que, com un far, ens il·lumina a intervals regulars de temps. Posteriorment es va anomenar estrella pulsant o púlsar. Amb el descobriment dels púlsars quedava oberta la resposta a una pregunta molt important i inquietant. La nostra galàxia està formada de milions i milions d'estrelles, moltes de les quals podrien tenir planetes com el nostre, com la Terra. Davant d'aquesta immensitat d'espai, és inevitable fer-se aquesta pregunta molt senzilla i apassionant alhora, i que avui intentarem respondre. Estem sols a l'univers? Plats voladors. Durant molt de temps, però sobretot a la dècada dels 60 i els 70, la gent veia plats voladors, els anomenats ovnis, gairebé a diari i a qualsevol racó del món. Els ovnis constituïen una mena d'il·lusió col·lectiva estimulada per la literatura i pel cinema de ciència-ficció. Aquesta plaga d'ovnis va començar l'any 1947 als Estats Units d'Amèrica. Plat! L'any 1947, el pilot nord-americà Kenneth Arnold va veure el moviment de 9 objectes desconeguts sobrevolant unes muntanyes prop de la serralada de les Rocalloses. En va dir platets voladors. Uns dies més tard, a Roswell, a l'estat de Nou Mèxic, als Estats Units d'Amèrica, prop d'una base de l'Exèrcit de l'Aire, s'hi van trobar les restes d'un artefacte. Les autoritats van afirmar que aquell giny era un globus meteorològic, però no va servir de res. La fantasia ja havia començat a volar, i durant molts anys es van veure ovnis a tot el planeta. El frau de l'accident de Roswell s'ha continuat alimentant fins no fa gaire, gràcies a la pel·lícula E.T. Roswell, on es veia l'autòpsia d'un hipotètic alienígena. Més a prop en el temps, el mes de març del 2004, uns pilots de l'Exèrcit de l'Aire mexicà, en missió de seguiment i control de l'espai aeri, van veure al cel de l'estat de Campeche un grup d'ovnis i en van informar les autoritats mexicanes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 en la pantalla. Les imatges, captades amb una càmera d'infrarrojos, les van emetre a les televisions de tot el món i van despertar, un cop més, l'interès pel fenomen ovni.
A més dels fraus, molts dels suposats ovnis que s'avisten en el cel no són més que fenòmens meteorològics curiosos o poc freqüents. Alguns d'ells tenen formes que s'assemblen molt als platets voladors. El cel és ple de sorpreses. Els autocúmuls lenticulars són núvols de vent que tenen una forma molt retallada, com si fossin platets voladors. Quan cau un meteorit prou gran, la gent veu una bola de foc amb un cap que pot ser blanc, blau o verd i amb una cua groga o vermella. El veuen que passa i s'amaga o que desapareix darrere d'una muntanya. Els sondejos que es fan a l'atmosfera amb làser, amb petits coets i també amb globus sonda indueixen el mateix error. Tot sovint han estat confosos amb ovnis. Però els adeptes a la creença en els ovnis no defalleixen i busquen proves de la seva existència a qualsevol racó del món o en qualsevol època. Les figures precolombines de l'estat de Palenque, a Mèxic, recorden, segons com es mirin, astronautes pilotant una mena d'artefacte volador, amb palanques i cargols, i es presenten com a prova que els ovnis ja ens havien visitat molts anys enrere. El problema de la pseudociencia y del mundo relacionado a los extraterrestres es que toman elementos aislados de diferentes aspectos de la América precolombina. Ifigenia Quintanilla, arqueòloga i antropòloga, especialista en l'estudi de les pedres esfèriques gegants de Costa Rica. La escena principal de la tapa del sarcófago lo que muestra es el viaje del mundo de los vivos hacia el más allá de Pacal el Grande. La caída que se ve del personaje descendiendo, que se ha interpretado como el árbol de la vida, que él cae del árbol de la vida y desciende al inframundo con una serie de elementos que lo acompañan, eso es lo que han tratado de interpretar como un viaje en una nave, pero básicamente representa la transición de la vida hacia la muerte de Pacal el Grande, que és el que estava enterrado en ese sarcòfag. Tot i els fraus, les al·lucinacions, els fenòmens meteorològics, saber si estem sols a l'univers és una pregunta que sempre ens ha interessat i que té una resposta científica, que tot seguit coneixerem. Per saber si hi ha vida, i vida intel·ligent en d'altres mons, ens cal primer una estrella, però una estrella força particular, una que tingui planetes. I cal que en algun d'aquests planetes hi hagi les condicions suficients perquè s'hi pugui desenvolupar la vida, i que aquesta vida sigui capaç, per exemple, de construir una llauna d'alumini com aquesta. Tots aquests problemes van ser estudiats seriosament ja fa una pila d'anys. Carl Sagan i altres científics van començar a investigar si hi havia vida intel·ligent en altres mons l'any 1960, en una reunió que es va celebrar a Green Bank, a l'estat de Virgínia, als Estats Units. Frank Drake, membre d'aquest grup, va proposar la seva famosa equació per calcular quina probabilitat hi havia que existís vida en altres mons. Entre els assistents a la reunió de Green Bank hi havia John Lilly, un estudiós de la intel·ligència dels dofins. És per aquesta raó, mig en sèrio, mig en broma, que el grup de Carl Sagan es va anomenar l'Ordre del Dofí. Els dofins són una de les espècies animals més intel·ligents del planeta. Els sons que emeten, el seu llenguatge, són motiu d'estudi de zoòlegs de tot el món que intenten desxifrar-ne el sentit.
Els dofins emeten de forma contínua xiscles i xiulets, que generen des d'un mecanisme situat sota l'espiracle, l'orifici per on respiren, i que funciona com un sonar. Si mai arribem a entendre el llenguatge dels dofins, de ben segur que tindríem moltes coses a dir-nos, però els dofins, tot i la seva intel·ligència, no poden enviar missatges a l'espai. No han desenvolupat la tecnologia necessària per poder-ho fer. Si en un altre planeta, d'un altre sistema estel·lar, hi visquessin dofins, no ho sabríem mai, perquè no poden enviar-nos missatges de ràdio. El mateix que ens passava als humans fins fa molt poc. Sembla que truquen. Si entrem en el camp de l'especulació, és possible que una civilització alienígena ens enviés missatges des de fa 1 milió d'anys i ho hagués deixat de fer, posem per cas, fa 60 anys, just quan començàvem a disposar de la tecnologia per rebre'ls, interpretar-los i contestar-los. Ja han penjat. Tant de córrer per no res. Un dels problemes més grans perquè dues civilitzacions de dues estrelles diferents es comuniquin és la simultaneïtat en el temps, la coincidència. Podria ser que una intel·ligència extraterrestre s'hagués intentat comunicar amb la Terra quan els homes encara no érem al nostre planeta o quan no teníem la capacitat d'escoltar-los. Podria ser que no haguéssim arribat a temps a despenjar el telèfon. Per cert, des de la invenció de la ràdio i sobretot de la televisió, que estem enviant senyals a l'espai. A la cerimònia d'obertura dels Jocs Olímpics de Berlín es va fer una de les primeres emissions de televisió de la història, tot i que només la van poder rebre amb molt pocs receptors a Alemanya. Les ones hertzianes, les que porten el senyal de televisió, viatgen a la velocitat de la llum, prop de 300.000 km per segon, i això fa que puguin arribar molt lluny. Si aquestes imatges dels Jocs Olímpics de Berlín haguessin arribat fins a una estrella amb un món habitat i intel·ligent, segurament els alienígenes que les haguessin vistes no s'haurien endut una impressió molt bona de nosaltres. Però fins on han arribat aquestes ones? Vegin fins a quina estrella ja han pogut veure aquestes imatges. Com que han passat gairebé 70 anys des que es van emetre aquestes imatges, el senyal ha viatjat fins a les estrelles que són a aquesta distància, 70 anys llum. Les que es troben a la vora d'aquesta esfera, al centre de la qual és el nostre Sol. Totes aquestes estrelles han rebut el senyal dels Jocs Olímpics de Berlín. Les que són més endins, com Capella, fa poc que han pogut veure l'assassinat de Kennedy. I aquesta d'aquí, Altair, o aquesta altra, Vega, que es troben a uns 20 anys llum, fins i tot la primera missió de TV3. I en aquesta altra, la més propera al nostre Sol, Alfa Centaure, acaben de tenir notícia de l'atemptat de les Torres Bessones de Nova York. Alfa Centaure, a més de ser la nostra veïna més propera, té força peculiaritats. Si Alfa Centaure tingués planetes, segur que gaudirien de l'espectacle de dues sortides de Sol i de dues postes, perquè Alfa Centaure és un sistema triple, amb dues estrelles i una altra de més petita que amb prou feines deu fer llum. Aquest sistema, segons algunes observacions, podria tenir planetes al seu voltant. Si això fos cert, tindríem una candidata a tenir vida. Però com podem saber si una estrella té o no té planetes? Els planetes d'altres estrelles no es poden observar amb un telescopi. Una de les maneres per descobrir aquests planetes és mirar l'estrella, veure si va beguda, si està borratxa. Quan algú s'ha begut una copa de més, no camina de la mateixa manera que si va sobri. Pot ser que vagi d'un cantó a l'altre, o que sigui incapaç de seguir una trajectòria més o menys recta. Les estrelles pateixen un efecte semblant si tenen un o més planetes en la seva òrbita. Llavors fan un moviment oscil·latori que entre els astrònoms es qualifica de borratxera. Quan passa això, l'estrella és candidata a tenir planetes.
Però encara no n'hi ha prou. Els planetes han de ser rocosos, ja que si fossin gasosos, com Júpiter o Saturn, no serien aptes perquè s'hi desenvolupés la vida. Ja tenim estrelles i planetes rocosos. Què més ens fa falta? Estrelles, planetes... Però què ha de passar perquè en un planeta rocós hi hagi vida? La resposta la tenim molt a prop. Perquè en un planeta hi hagi vida és necessària, entre altres coses, la presència d'aigua. Si més no, això és el que opinen molts bioquímics. La vida és molt poc exigent, molt menys del que hauríem pensat fa unes dècades. Susana Seman Rubia, biofísica i doctora en ciències físiques, investigadora del Centro de Astrobiología de l'INTA, col·labora amb la NASA en la recerca de vida a Mart. Sabem que ara mateix, amb aigua, nutrients de diferents tipus que permetin mantenir la química que nosaltres coneixem i una font d'energia són els 3 elements bàsics i únics que requereix la vida. Hauríem pensat, fa anys, que potser, a més, es requerien unes certes condicions, com per exemple de temperatura. Això no és així, sabem que a la Terra mateix els organismes s'han adaptat, els microorganismes s'han adaptat a pràcticament tots els ambients en els que nosaltres hem pogut ser capaços de dissenyar procediments per trobar aquesta vida, que de vegades no sempre és fàcil. I per trobar aigua no cal anar fora del nostre sistema solar. La tenim molt a prop. Alguns dels planetes o satèl·lits del sistema solar sembla que tenen l'element necessari perquè hi hagi vida, l'aigua. Moltes de les llunes de Saturn es componen sobretot de gel. Algunes de les llunes de Júpiter, com Calisto, Ganímedes i Europa, tenen fines capes de gel a la superfície i fins i tot una atmosfera tènue. Mart, però, és el planeta que reuneix més condicions perquè s'hi pugui desenvolupar alguna forma de vida. Mart és un planeta molt curiós que podem veure des de la Terra en una nit clara amb el seu color vermell característic, però amb l'ajut d'un telescopi encara podrem observar moltes més coses. Aquest planeta vermell és Mart, i aquestes taques de la seva superfície són els famosos canals. Durant molts anys es va especular molt sobre què eren exactament aquests canals, perquè, per la seva regularitat, semblaven obra d'uns éssers intel·ligents. Alguns científics, com l'astrònom nord-americà Percival Lowell, deien a principis del segle passat que els sols al planeta vermell eren sistemes d'irrigació dels marcians. Avui sabem que no hi ha vida intel·ligent a Mart, però, en el seu moment, les especulacions sobre la possible existència de marcians eren a l'ordre del dia. We know now that in the early years of the 20th century, this world was being watched closely by intelligences greater than man, yet as mortal as his own. La vigília de Tots Sants de 1938, Orson Welles va fer creure a milions d'oients que la Terra havia estat envaïda per marcians, en una versió radiofònica de La Guerra dels Mons, del novel·lista H.G. Wells. Va crear un pànic sensacional, tot i que des de l'emissora es va deixar perfectament clar des del principi i de manera reiterada que es tractava d'un espai dramàtic, amanit fins i tot en publicitat. L'interès per saber si hi havia vida a Mart han fet que aquest planeta rebés moltes missions al llarg dels darrers 40 anys, i en algunes d'elles hi va participar un científic català, el doctor Joan Oró. L'any 1964 comença l'exploració de Mart amb el llançament fracassat del Mariner 3 dels Estats Units i amb la sonda dels soviètics que passa a prop del planeta però sense transmetre cap dada. L'any següent, el Mariner 5 n'envia les primeres fotografies. L'any 1976, els Estats Units aconsegueixen de situar a la superfície del planeta vermell els vehicles exploradors Viking i reben les primeres instantànies de la superfície marciana.
El disseny de les proves científiques d'aquestes missions va anar a càrrec de Joan Oró, que va demostrar a l'últim moment que el diòxid de carboni que els Viking havien detectat a Mart no provenia de microorganismes vius, sinó de simples reaccions químiques. L'any 1997, el Mars Pathfinder transmet per televisió unes imatges sorprenents del planeta. I la Mars Odyssey, l'any 2001, fa un experiment que revela dades molt importants. A Mart hi havia aigua. Aigua en forma de gel, però sembla que les condicions en el passat haurien pogut fer habitable la vida en aquest planeta. Però hi ha vida avui a Mart? Per saber-ho, anirem a veure una font amb una aigua molt especial, de la comarca del Vallès. Aquesta aigua surt a 74 graus centígrads, una temperatura a la qual no sembla que hi pugui haver gaires éssers vius. Tot i així, n'hi ha que sí que hi poden viure, els bacteris. Mirem al microscopi. Aquests microorganismes corresponen a l'espècie Thermocrinis ruber, un bacteri que és capaç de resistir les altes temperatures i de viure sense oxigen, i que es pot desenvolupar en fonts termals i a les dorsals oceàniques. La vida és persistent i tossuda i s'adapta a les condicions més extremes. Ara per ara no podem afirmar que hi hagi vida a Mart, però si mai se'n troba, segur que serà molt rudimentària, com la dels bacteris. Si hi ha vida intel·ligent fora de la Terra, segur que ens espera més enllà del nostre sistema solar. I com podrem contactar amb aquesta vida intel·ligent? A Puerto Rico hi trobarem la resposta. S'imaginen quina forma pot tenir un extraterrestre? És possible contactar amb altres éssers intel·ligents? D'aquí uns moments, explorant l'univers. Si hi hagués vida intel·ligent en alguna estrella propera que hagués desenvolupat, com nosaltres, algun tipus de tecnologia, de ben segur que es voldrien fer conèixer i comunicar-se d'alguna manera amb altres éssers. I el lloc ideal per escoltar què diuen els extraterrestres és Puerto Rico. Hi ha moltes formes de comunicació. Quan un nàufrag es troba en una illa deserta, pot escriure un missatge en un paper, posar-lo en una ampolla i llançar-lo al mar amb l'esperança que algú el reculli. Si existeixen formes de vida intel·ligent més avançada que la nostra, de ben segur que també voldran enviar un missatge a l'espai amb l'esperança que algú el reculli. I ho farien utilitzant d'una manera o una altra el mateix element on nosaltres hem llançat l'ampolla, l'aigua. L'aigua és el compost imprescindible perquè hi hagi vida i, a més, conté l'element més comú de l'univers, l'hidrogen. Doncs bé, si alguna civilització alienígena ens volgués enviar un missatge, ho faria utilitzant la freqüència d'emissió que va de l'hidrogen a l'oxigen. Ho farien fent servir el que els astrònoms anomenen el forat de l'aigua. El hidrógeno y el oxidrilo forman agua. Daniel Altschuler, astrònom, exdirector de l'Observatori d'Arecibo, divulgador científic i escriptor. Y agua es naturalmente lo que somos nosotros, somos casi agua caminante, el agua es la quinta esencia de la vida. Sin agua entendemos que es muy difícil que los procesos biológicos que llevan a vida se puedan realizar. Y entonces un poco la imagen es de que
las posibles civilizaciones galácticas se comuniquen en esta frecuencia de agua, quizá de forma análoga a que los animales del África se encuentran todos en un pozo de agua. Per saber si hi ha algú que ens envia missatges des de l'espai, hem de tenir l'orella ben parada. I molt a prop d'aquesta platja caribenya on em trobo, hi ha una orella molt gran, enorme, destinada a escoltar els missatges que ens puguin arribar des de l'espai. Anem-hi? Buenos días. Buenos días. Bienvenido al Observatorio de Arecibo. Buenos días. Venido el señor Acevedo. Vos que puede pasar. Gracias. El radiotelescopi d'Arecibo és l'antena esfèrica més gran del planeta i, en conseqüència, una de les més sensitives. És l'orella més gran que tenim. Aquí es poden captar senyals de ràdio que es van emetre fa 100 milions d'anys, quan, segurament, per aquestes contrades, encara hi campaven els dinosaures. El plat del radiotelescopi, format per 40.000 plaques d'alumini perforat, fa 305 metres de diàmetre i uns 50 metres de fondària. A 150 metres d'alçària hi ha suspesa una plataforma que pesa més de 900 tones, on es localitzen els reflectors que apunten cap a un punt determinat de l'espai i les antenes que apunten cap al centre de l'esfera. Periòdicament, aquesta antena capta les emissions que ens arriben en la freqüència del forat de l'aigua, la que segurament utilitzarien els extraterrestres per comunicar-se. Però la informació que ens arriba des de l'espai és tan gran que es fa difícil d'analitzar. En Daniel Alzuer, un dels responsables del radiotelescopi d'Arecibo, ens explica com ho fan per col·laborar en la recerca de vida intel·ligent. Bueno, siendo el reflector más grande del planeta, es naturalmente el instrumento más sensitivo comparado con cualquier otro en estas mismas áreas, en estas mismas ondas electromagnéticas. Por lo tanto, es el mejor instrumento, en cierto sentido, para escudriñar y tratar de detectar posiblemente una señal que es muy, muy débil, que provenga de una tecnología extraterrestre. Y es por eso que varios grupos de investigación en el área de SETI hayan solicitado el uso de este telescopio para sus trabajos de investigación. Analitzar tota aquesta informació de la que ens parlava en Daniel Alzuer és una feina immensa i difícil de fer, tot i que es fa. I la fa el SETI, amb l'ajut de molts col·laboradors. La SETI, Search for Extraterrestrial Intelligence, una organització científica que treballa en la recerca d'intel·ligència extraterrestre, es va crear a Berkeley l'any 1996. Va engegar un projecte destinat a rastrejar qualsevol tipus de senyal que confirmi que no som sols a l'univers. Aquesta organització la formen científics que creuen fermament en l'existència de vida intel·ligent fora del nostre sistema solar. Des de casa seva, 5 milions d'usuaris particulars de tot el món cedeixen els seus ordinadors perquè treballin en la recerca de senyals de vida alienígena, amb un senzill programa que s'utilitza com a salvapantalles de l'ordinador. Són més de 2 milions d'anys de feina acumulades entre els diferents ordinadors de les persones afiliades al programa SETI at Home. Jordi Portell, enginyer en electrònica, coordinador del SETI at Home a Catalunya, col·labora en el projecte del satèl·lit Gaia de l'Agència Espacial Europea. Com que pel projecte SETI calia processar una quantitat immensa de dades, es va decidir, en comptes de dedicar-se
amb un sol supercomputador caríssim i molt complicat de mantenir, distribuir tot aquest procés computacional en milions d'ordinadors gràcies a la computació distribuïda, i per això es va crear SETI at Home. SETI at Home ha estat el primer projecte científic al món que ha utilitzat el suport i la feina de persones no lligades a la ciència. Podria passar que qualsevol dels milers dels col·laboradors de SETI arreu del món fos el primer de localitzar un senyal alienígena a casa seva. Mentre el nostre ordinador està processant dades, nosaltres no tenim per què estar pendents de quins senyals analitza o quins resultats obté. Tot s'envia directament a Berkeley, però en el suposat que gràcies al nostre ordinador s'ha descobert algun senyal i es verifica que és autèntic, llavors els responsables ho comunicaran a la comunitat científica, als medis de comunicació, i posteriorment, si per exemple jo mateix descobrís un senyal, em farien codescobridor d'aquest senyal extraterrestre. El missatge d'una intel·ligència alienígena tindria una regularitat que el faria molt diferent del de qualsevol altre d'origen natural. Ara els ensenyaré un missatge que té molts números de ser d'origen extraterrestre. La nit del 15 d'agost de 1977, com cada dia, el programa Big Ear buscava un senyal alienígena. Les seves observacions quedaven registrades en un llistat d'impressora, una llarga llista de lletres i números que creixia contínuament. De sobte, en una de les llistes va aparèixer una transmissió inusual, 6EQUJ5. Això va cridar l'atenció del voluntari de Big Ear, Jerry Eman, un professor de la Universitat de Franklin de Columbus, que comprovava les lectures aquella nit. Va dibuixar un cercle en el codi per a observacions posteriors i, impressionat pel descobriment, hi va afegir un comentari al marge. Uau! Uau! Un senyal fort, enfocat i intermitent procedent de l'espai exterior. Podria ser que s'hagués detectat un senyal alienígena? Des de 1977 s'han realitzat diversos intents per trobar una altra vegada el senyal UAU, sense èxit. No hi ha dubte que el senyal era artificial i venia de l'espai celeste. Si el senyal UAU va ser originat per una intel·ligència extraterrestre, és una cosa que no podrem saber si no és que es torna a enregistrar. Els científics del SETI tenen però la certesa que ben aviat podrem detectar algun senyal alienígena. En Jordi Portell fins i tot hi posa una data. Per participar en el projecte SETI at Home, la veritat és que s'ha de tenir bastanta fe perquè resulta extremadament complicat fer una recerca d'aquest estil, és com buscar una agulla en un paller, però hi ha estimacions que diuen que, tenint en compte l'increment de la capacitat computacional i així mateix la millora dels radiotelescopis, potser cap a l'any 2020 aproximadament ja podríem tenir alguna certesa de que detectaríem algun senyal de ràdio. Menys de 20 anys. I què farem si mai arribem a saber que no estem sols a l'univers? Estem preparats? Què passaria si les prediccions del SETI s'acomplissin i acabéssim contactant amb una altra civilització? Curiosament, aquesta illa de Puerto Rico pot amagar la resposta a alguna d'aquestes inquietants preguntes. La població de Puerto Rico, com la d'altres illes del Mar Carib, la formen els descendents dels colons que hi van arribar, dels esclaus portats per força de les costes occidentals de l'Àfrica i de les diferents migracions que hi ha hagut al llarg dels darrers 5 segles. Però a diferència de l'Amèrica continental, al Carib no hi ha població aborigen anterior a l'arribada dels europeus. Això és un bohío, una reproducció de la cabana on vivien els taïnos. Els taïnos van desaparèixer de l'illa, on havien viscut durant mil·lennis, en un període molt curt, tan sols unes desenes d'anys. Els taïnos, com les altres tribus caribenyes, els van exterminar els colons europeus, en part per les matances indiscriminades i en part per les malalties.
Un refredat comú podia ser mortal per a una població que no havia desenvolupat resistència a aquests virus. Però aquesta no és l'única alternativa del que pot ser el contacte entre dues civilitzacions. A casa nostra, a Empúries, tenim un exemple del cas contrari. Això és un collaret grec, però fet de plata de la península Ibèrica, d'on era un material molt comú. Els íbers, els antics habitants d'aquesta zona en aquella època, en van treure força profit de la seva relació amb els grecs. Els grecs o els fenicis comerciaven amb altres pobles del Mediterrani sense una voluntat expressa de dominar-los, tot i que eren una civilització superior. El contacte entre dues civilitzacions no sembla, d'entrada, que hagi de conduir directament a l'extermini de la cultura més dèbil. Si mai uns alienígenes contacten amb nosaltres, o nosaltres amb ells, totes dues civilitzacions podríem aprendre mútuament de les nostres pròpies experiències. Però s'han imaginat mai quin aspecte podrien tenir els alienígenes? Se'n recorden de l'ET? Esperem que, si existeixen els extraterrestres, s'assemblen més a l'encantador ET de l'Steven Spielberg que no pas als monstres despietats de Mars Attack de Tim Burton. Però com seran els alienígenes? S'assemblaran als humans? Per saber-ho, utilitzarem una gota d'aigua. Molts éssers vius simples són esfèrics com una gota d'aigua. Aquesta forma esfèrica es perd quan hi ha moviment. Llavors, la nostra gota d'aigua es transforma en una llàgrima, per acció de la gravetat i el moviment de rotació de la Terra. La majoria d'éssers vius de la Terra, inclosos els humans, són com una llàgrima amb una línia que ens divideix en dues parts iguals. Si hi hagués vida en un altre planeta, és molt possible que s'assemblés, pel que fa al disseny general, al de la Terra. Hi ha dues condicions bàsiques que determinen l'aspecte dels éssers vius. Una és contingent. Depèn de circumstàncies que es donen en el moment en el que es creen, per exemple, en els plans corporals o l'estructura corporal d'aquests organismes. I una altra és adaptativa. Els organismes han de tenir certes propietats per sobreviure en el seu ambient i a partir d'aquí van seleccionant certs aspectes físics que convenen en aquest ambient. Així que, jugant amb aquestes dues coses, és difícil dir com serien. Sabem que s'han d'adaptar al seu ambient, però no sabem inicialment quines característiques poden haver marcat el seu pla bàsic. S'assemblaran, doncs, els alienígenes a nosaltres? La literatura, el còmic, el cinema han representat els extraterrestres de 1000 maneres i formes diferents, però sempre acaben tenint trets que ens recorden els humans. Cap, cara, ulls, mans... com l'ET. La intel·ligència en un ésser viu és un procés que sembla estar relacionat amb el desenvolupament cerebral, amb l'habilitat manual i amb la postura bípeda. El nostre prototip d'extraterrestre, capaç de crear tecnologia, hauria de tenir, doncs, alguna mena de cervell per pensar, com a mínim 2 dits o pinces per manipular objectes, i òrgans com els ulls, orelles o antenes, que els permetin captar els estímuls del seu entorn. Però si existeixen alienígenes intel·ligents, per què haurien de semblar-se a nosaltres? Científics de diferents disciplines reflexionen sobre aquest tema. La intel·ligència és un sistema que es desenvolupa degut a unes condicions anatòmiques que evolucionen amb un mitjà determinat. Eudald Carbonell, antropòleg, catedràtic de prehistòria de la Universitat Rovira i Virgili, director de les excavacions del jaciment de Tapuerca. I com a conseqüència de la relació de la nostra anatomia amb el mitjà es desenvolupen característiques pròpies i singulars que els humans hem portat fins a un límit insondable. Aquest límit és l'intel·ligència operativa. La nostra intel·ligència sí, l'intel·ligència operativa. La pinça de precisió tampoc és única en els humans, tot això hi ha moltes altres animals. El que és únic en la intel·ligència operativa humana és que es combina un cervell gros de 1.500 centímetres cúbics, unes mans capacitades per interactuar amb el cervell de forma molt ràpida i sistemàtica i la bipedestació que permet que mentre et mous o mentre t'aguantes puguis amb les mans desenvolupar tasques complexes. Això és el que és l'intel·ligència operativa. Ara,
Altres tipus d'intel·ligència que no siguin operatives també poden existir. Passa que nosaltres no les coneixem. Sigui quin sigui l'aspecte que puguin tenir els extraterrestres, la veritat és que els serà molt difícil arribar fins a la Terra, o a nosaltres fins a la seva estrella. Les distàncies que ens separen, valorades en anys llum, són a priori barreres infranquejables. Volen córrer? Amb aquest cotxe podem anar a més de 200 km per hora, una velocitat que hauria pogut semblar esgarrifosa als nostres besavis. Avui en dia disposem de la tecnologia suficient per enviar una missió tripulada fins a Mart, tot i que s'estaríem prop d'un any viatjant. I Mart és aquí a prop, a la cantonada, com si diguéssim. Les estrelles són lluny, molt lluny. Si poguéssim sortir de l'atmosfera, amb aquest cotxe, i ens dirigíssim a Alfa Centauri, que és a 2 anys llum de nosaltres, trigaríem milions d'anys a arribar-hi. Fins i tot, si utilitzéssim el transbordador espacial, trigaríem uns 20.000 anys. I això no sembla que pugui canviar gaire d'un dia a l'altre. Tot i que la tecnologia millorés molt en les pròximes generacions, el temps necessari per viatjar fins a una altra estrella continuaria sent formidable. Són possibles, doncs, els viatges entre les estrelles? No hi ha cap manera d'estalviar-se ni temps ni espai. Si volem anar a un lloc, cal caminar fent totes les passes. David Galadí Enríquez, astrònom i doctor en física, investigador del Centro de Astrobiología de l'INTA, col·labora amb la NASA en l'estudi de planetes extrasolars. La barrera de la distància que hi ha entre els estels, a l'hora de viatjar entre ells, parlant des d'un punt de vista realista i la física actual, no hi ha manera de superar-la. O sigui, si volem anar d'un lloc a un altre, hem de travessar tota la distància que hi ha pel mig, i això només es pot fer a base de velocitat i temps. Altres especulacions basades en fer camins més curts a través de forats de Cook i coses d'aquesta mena són, tot i que estan relacionades amb la física moderna, ara són pures especulacions. Arribar a la velocitat de la llum, fins i tot ni tan sols acostar-s'hi, és un objectiu inabastable per a qualsevol nau. Però això no desanima els escriptors de ciència-ficció que han buscat alternatives per recórrer grans distàncies. Els hipotètics forats de Cooks permetrien trobar una drecera que escurçaria els viatges interestel·lars. En la mateixa línia, els anomenats salts a l'hiperespai, o les portes estel·lars, intenten definir punts on es deformi l'estructura de l'espai i del temps i així es pugui viatjar entre les estrelles com si res. Fora d'aquestes hipòtesis interessants però fantàstiques, el viatge entre les estrelles té 2 problemes ben clars. El fet que el trajecte duri més que la vida d'una persona i el combustible necessari per recórrer una distància tan enorme. La ciència-ficció, un cop més, té solucions a aquests dilemes. Congelar la tripulació o deixar-la en un estat d'animació suspesa són 2 de les solucions que permetrien fer viatges interestel·lars. Una nau amb tots els principis de la vida en estat latent que s'activessin en arribar al destí seria una altra de les possibles solucions. Pel que fa al combustible, els anomenats velers espacials aprofiten el flux de partícules que generen les estrelles. D'altra banda, els motors de protons troben en aquest element comú a tot l'univers el combustible ideal per als viatges espacials. Here's a special sight too. The moon is out there. Got the Earth, the moon, and South America. Golly, that's weird. Tot i que sense tripulació, les naus Pioneer que van ser llançades a principi de la dècada dels 70 viatgen fora del nostre sistema solar cap a d'altres estrelles i per si de cas porten un missatge força curiós. Vostès creuen, per cert, que Chuck Berry agradarà als extraterrestres?
El missatge del Pioneer, dissenyat per Carl Sagan, inclou la nostra posició en el sistema solar i dues figures humanes nues, que van aixecar moltes protestes en l'Amèrica més puritana. Aquest primer missatge era molt senzill, però Carl Sagan en va dissenyar un de més complicat per la missió Voyager. El missatge anava en un disc i incloïa 115 fotografies i una salutació en 55 dels idiomes que es parlen al nostre planeta. Hola y saludos a todos. Paz y felicidad a todos. Salvete quicunque estis. I també diverses peces musicals de diferents èpoques, de compositors com Bach, Mozart, Beethoven o Chuck Berry. La possibilitat que algun d'aquests discs arribi a mans d'alguna civilització alienígena són molt remotes. I és per això que l'any 1974, Arecibo es va enviar un senyal molt potent cap a l'espai. Aquell any, i sota la supervisió de Frank Drake, es va emetre un missatge d'uns quants bilions de watts i de 2 minuts de durada, en direcció al cúmul globular Hercules M13, amb la constel·lació d'aquest nom a uns 25.000 anys llum de la Terra. El missatge, en clau matemàtica, contenia informació sobre el nostre sistema solar, el nostre planeta i la nostra civilització. Si en el cúmul d'estrelles M13 hi ha una civilització alienígena capaç d'entendre el missatge que els vam enviar l'any 1974, trigaríem 50.000 anys a rebre'n una resposta. 25.000 d'anar i 25.000 de tornar. Massa temps per esperar. Sovint es reuneixen aquí a Montserrat persones que creuen fermament que contactaran amb extraterrestres, perquè diuen que la muntanya és un punt d'avistament d'ovnis i de contacte amb els alienígenes. Ja veuen, en els temes d'extraterrestres sempre s'hi acaba barrejant la fe. Desenganyem-nos. Ara com ara no hi ha extraterrestres que ens visitin. Tot i això, és possible que en algun punt de l'univers hi hagi éssers intel·ligents. Creure-hi o no creure-hi? Aquesta és la qüestió. Tot i els avenços científics, la veritat és, però, que encara no tenim una resposta a la pregunta que ens fèiem en començar, saber si hi ha vida fora del nostre petit planeta. Carl Sagan, fa molts anys, va fer una afirmació que convida a la reflexió. Carl Sagan va dir que si estiguéssim sols a l'univers seria un immens malbaratament d'espai. I nosaltres podríem afegir quin egocentrisme pensar que en aquest univers infinit hi som nosaltres tots sols. Que tinguin molt bona nit.